Hola, Andreu! Hola, Sílvia. Com estàs? Bé, en forma ja. Molt bé. Escolta'm una cosa, has vist les notícies dels últims dies? Sí, segueixo l'actualitat. Però a quina notícia et refereixes? A la del millor pastisser. Home, i tant, el millor xocolater. Ah, xocolater, Sí. veritat. Sí. Doncs sí, el premi al millor xocolater del món s'ha atorgat a un català que es diu Lluc Cruselles i és de Vic, a prop de casa teva, més o menys a prop. I hauré d'anar a comprar alguna cosa, perquè si és el millor... Ja hauràs d'anar. Sí. I és notícia, per un costat, perquè bé, doncs ha rebut aquest premi tan important i perquè ha fet una obra espectacular. Qui la vulgui veure, o sigui, busqueu Lluc Cruselles, World Chocolate Masters. Ha fet un elefant enorme de 3 metres, 200 quilos de xocolata, i amb això ha guanyat el premi. Mare meva. Però no només això, sinó que resulta que en aquest premi internacional, Lluc Cruselles representava l'estat espanyol, perquè per arribar a aquest concurs primer es va seleccionar en l'àmbit estatal, no? I la qüestió és que quan va rebre el premi, les paraules d'agraïment que va dir no les va dir en castellà, tot i representar l'estat espanyol, sinó que ho va fer en català. Molt bé. I, de fet, va dir això. Hola, Lluc. Què tal? Molt bé, ho sento, però ho farem en català. Infinites gràcies a tots els que sou aquí, a tothom qui s'ha sumat a aquest gran projecte. Perquè sabeu com ho he viscut? Ha estat un any increïble, que m'he sentit ajudat per tothom. Ho hem fet entre tots i res més a dir. Que ho hem guanyat i ho hem disfrutat tots, ho hem viscut. Hem passat un cap de setmana genial. Res més a dir, els que sou a casa també, els que sou a Riu Primer, a la Casa Cultura. Gràcies per ser-hi també. A tothom, mil gràcies. Bé, la qüestió és això, no? Que va voler-ho fer en català, per tant, un doble aplaudiment des d'Easy Catalan. Bravo! Ai. Molt bé. Per tant, els que tingueu la xocolata com a plaer culpable, doncs ja sabeu que a Vic hi ha el millor xocolater del món. I parlant de plaers culpables, tenim un àudio del Diego, que és aquell noi xilè que ens va enviar ja un missatge fa temps. I el Diego ens diu això. Hola. El meu plaer culpable és la maionesa. Maionesa amb all, amb olives, amb alfàbrega, i la puc menjar amb fideus, arròs, pa amb tomaquet, guisats, charquicà i molt més. Molt bé, Diego, doncs gaudeix de la maionesa, clar que sí. Molt bé. Sí, o sigui, això dels plaers culpables, cadascú té el seu, vull dir. Molt bé. I jo no ho vaig comentar en l'episodi, però un plaer culpable meu és també els croissants de mantega. Ah, sí? Mira. Sí, m'agraden molt. No en menjo gaires, però de vegades em dono el capritx i me'n compro un. I relacionat amb els croissants de mantega, una altra notícia és que el millor croissant de mantega de l'estat espanyol el trobem ni més ni menys que a Barcelona. Ah, mira. Per tant, si hi ha més fans dels croissants de mantega com jo, sapigueu que a Barcelona hi ha la pastisseria Canal, si ho busqueu al Google ja la trobareu, i allà hi podeu trobar el millor croissant de mantega. Bé, i com a últim punt, volia posar un altre àudio que ens ha arribat, en aquest cas de la Yesenia, que diu així. Hola, bon dia, Sílvia i Andreu. Mi nom és Yesenia Caldera, soc de Austin, Texas, USA, soc tejana. Els vull dir que amb prou feines tinc un any d'aprenent en català. No parlo molt, una mica. Entenc millor quan algú parla. Jo sempre, des de petita, estava enamorada d'Espanya, la cultura, música, art, però el 2019 escolté una cançó de Berkeal. Jo sigo igual, soy molt fanàtica d'ella i entre la cançó també cant en català una miqueta i em quedé amb la curiositat. Sonava molt bonic i des d'ahir la resta és història. El febrer 2022
Jo vaig anar a Barcelona per una setmana i m'enamoré molt. Va ser el meu primer viatge a Europa. Em canta quan Sílvia expressa amb la paraula hosti. Ara jo utilitzo amb la meva família i amics. Gràcies per l'on català. Us escolto en el meu treball cada nou episodi per aprendre. Molt bendicions. Gràcies. Hosti! Hosti! Ai, no ho hauria d'haver dit, no? Perquè és una mica una paraulota. Bé, però Ja. és Potser se'm va una paraulota a escapar en mitges. algun moment. Sí. Ai, Ai. Molt bé, molt bé. Molt bé. Endavant amb el teu aprenentatge en català, Ho has fet superbé. Molt bé, Mhm. molt bé, molt sí, bé. sí. I m'agrada molt la veu que té la Yesenia. Té una veu molt dolça. M'agrada molt com Sí. parles i com parles en català. Així que felicitats. Tema del dia. Doncs el tema d'avui que m'agradaria tractar és el tema sobre les relacions amoroses o els estats civils. Els estats civils és aquella pregunta que et fan en els formularis, que et pregunten l'estat civil i, per tant, la resposta pot ser solter, casat, divorciat, vidu, d'acord? I relacions amoroses, doncs, és quan dues persones o més estan juntes i tenen una relació d'amor. Molt bé. Doncs el que m'agradaria fer relacionat amb aquest tema és que anéssim dient cada una de les diferents relacions amoroses o estats civils i diguem pros i contres, o sigui, arguments a favor i arguments en contra de cada una de les relacions amoroses o estat civil. Perfecte. Doncs som-hi. D'acord, doncs el primer de tots és estar solter. Andreu, què penses quan algú és solter? Quins pros i contres hi veus? A veure, com a pros, així sense haver-hi pensat abans, el primer que em ve al cap és que tens més llibertat en tots els sentits de fer la teva quan vols i de fer les coses a la teva manera. Exacte. Això en comparació amb la vida en parella, no? Per exemple. I bé, doncs que pots tenir més llibertat també pel que fa a la vida amorosa i sexual fins i tot, no? Vull dir que pots provar més coses, pots conèixer més gent. O no. Per tant, tens més llibertat d'alguna manera. O no, exacte, o no. no? O sigui, cadascú fa el que vol. Sí, un contra que se m'acudeix a mi és que si estàs sol, potser el que seria un contraargument seria més aviat que potser hi ha alguns moments de la vida que necessites ajuda o necessites parlar amb algú o explicar-li alguna cosa a algú i potser els amics tenen altres coses a fer i no tens aquella persona amb què poder compartir aquella emoció o allò que necessites explicar. Clar. I un altre contra és que a vegades passa que en un grup d'amics, per exemple, doncs tothom té parella i et pots trobar que tu ets l'únic que no té parella. I llavors anar als típics sopars o a les trobades, a les quedades, en què tothom ha anat amb la parella i tu hi vas sol, doncs pot no ser gaire còmode, no? Depèn de la persona, cadascú s'ho pren d'una manera diferent, però sí. Però saps què passa? Que això ho he parlat amb altra gent, que amb el temps aquelles parelles es van deixant, es van separant i es van divorciant i llavors torneu a ser un grup d'amics que n'hi ha bastants que són solters. És que la taxa de divorcis és molt alta. Sí, per això. Només necessitem temps, no? Només necessitem temps. Bé, doncs sí. No sé si vols que diguem més pros i contres d'estar solter o passem al següent. D'acord. El següent seria el contrari, o sigui, tenir parella. Estar amb algú. D'acord. Bé, com a pro, diria doncs, que el més obvi, no? Que sempre tens algú doncs, que t'escolti, que, per exemple, si has tingut un dia difícil, doncs tens allà algú que et pot donar suport, et pot donar consell, et pot simplement escoltar, no? Que és molt important i molt necessari per buidar, perquè quan un té problemes és important exterioritzar-los, o sigui, expressar-los, no? Que no tot quedi a dintre, i penso que tenir parella va molt bé, per exemple, per això, per moltes altres coses, però aquest és un punt a favor. Sí. Un contra potser seria, per exemple, que se m'acudeix a mi ara, que no tens tanta llibertat. Vull dir, potser tindries ganes de fer una altra cosa, però la parella et diu no, fem no sé què, i ho fas simplement perquè a l'altra persona li ve de gust fer-ho, i potser a tu no et vindria de gust anar-hi o fer el que t'ha proposat.
Però jo tinc un contraargument, que és que, clar, o sigui, òbviament tens menys llibertat, però això, d'alguna manera, t'ajuda a ser més flexible, o és una oportunitat per aprendre a ser més flexible, perquè al viure en parella doncs, és necessari ser-ho, no? I bé, jo reconec que a vegades he pecat d'inflexible i, per tant, això pot continuar sent un repte, però crec que això et fa millor al final. O sigui, crec que estar en parella, ni que sigui tenir experiències, no dic estar en parella ad infinitum, sinó tenir experiències en parella, és una cosa que et fa millor perquè t'ajuda doncs, a treballar aquestes habilitats, no? La flexibilitat, l'empatia, o com a mínim et pot ajudar. O sigui, un pro seria conèixer les teves manies i defectes, no? Perquè en aquell moment t'adones de totes les coses que et molesten. Clar. Molt bé, molt bé. I creus que hi ha una diferència molt gran entre tenir parella i viure plegats o viure junts? O sigui, et refereixes a viure amb algú que no és la teva parella o què vols dir? No, o sigui, viure amb la parella. O sigui, una cosa és tenir parella i potser no viviu junts i l'altra és tenir parella i viure junts. O sigui, creus que hi ha molta diferència? O sigui, que els pros i els contres canvien molt d'una cosa a l'altra? Jo crec que hi ha una diferència considerable perquè una cosa és doncs, quedar amb algú unes estones a la setmana o potser un cop a la setmana, vés a saber, i l'altra és conviure-hi. La convivència és tota una altra història, perquè allà és on coneixes realment la persona i veus els seus hàbits i el seu compromís, i les seves manies, tot plegat, no? Vull dir, la convivència és portar la relació a un altre nivell i crec que sí, que hi ha una diferència substancial. Sí. Tu què en penses? Per tant, el pro que jo hi veig més gran a viure junts és el tema de les factures, no? Poder pagar les factures a mitges. O sigui, que la llum no surti tan cara, que l'aigua no surti tan cara. Aquesta és una resposta molt catalana, O sigui, quin altre pro hi veus? A viure en parella? Sí. A mi, molts pros, no? El fet d'estar acompanyat, no sentir-se sol a casa, perquè si vius sol, doncs, òbviament, hi ha molts moments pot haver molts moments de solitud. I, per exemple, no és el mateix quedar-se a casa sol un divendres al vespre o un dissabte al vespre i fer-ho en parella, no? Que en parella, doncs, si els dos esteu d'acord en quedar-vos a casa, doncs és com, d'acord, la democràcia guanya, per tant, no hi ha cap problema en quedar-se a casa, no? D'una altra manera potser pensaries, potser hauria d'haver fet per quedar amb algú, sortir fora, no? Però també hi ha gent, això també pot ser un contra, perquè també hi ha gent que necessita el seu espai, no? Estar sol també durant una estona, no estar tota l'estona amb aquesta persona, i potser seria un contra, no? O sigui, que viure tan plegats, estar tan sempre junts, també pot ser un contra. Sí, totalment. I, Andreu, respecte a viure junts amb la parella i estar casat o ser parella de fet, creus que hi ha una gran diferència o no? A veure, la diferència principal, en la meva opinió, és en termes fiscals i tal, no? Vull dir que estar casat, o sigui, que hi hagi papers... burocràcia. Sí, que burocràticament, no? Per temes fiscals, etc., doncs sol ser més beneficiós estar casat o tenir, doncs, ser parella de fet. També, no sé, hi ha gent que pot considerar-ho el fet de casar-se com una manera de consolidar la relació, no? I se senten més com, no sé si dir-ne protegits o com dintre d'un compromís més ferm si ho fan d'aquesta manera, no? Si formalitzen la relació d'aquesta manera. No sé, jo la veritat és que no ho comparteixo. Penso que no cal un anell o un document perquè hi hagi compromís. Que el compromís és una cosa que neix de dintre. Clar. Però això cadascú, no sé. Clar. O sigui, a part de tot això dels papers, no hi veus cap altra diferència? És que no hi veig un avantatge. O sigui, si jo em caso demà, no veig la manera en què això millorarà la relació. Clar. O sigui, millorar la relació, o tindré jo avantatges, o la relació tindrà avantatges. Clar. Més enllà dels avantatges aquests que hem dit, no? De temes d'herències, jo què sé, de pensions de viduïtat, saps? Aquestes coses. Però més enllà d'això,
Clar, és difícil, perquè hi ha gent que el tema de casar-se ho veu com un tema molt important, no? Ja, Ho veu fins i tot com una meta a la vida, de vegades. I el dia de casament és com una festa molt gran en què s'hi gasten molts diners i no? És un dia molt especial per a aquella gent. Bueno, no sé. Sí, o sigui, per mi és el mateix, o sigui, anar a firmar un paper i ja està. Sí. I potser el que hi veig, com si diguéssim, és que quan no estàs casat, el tema de separar-te, si al final no us enteneu, potser és més senzill que no pas quan ja estàs casat o ets parella de fet, que llavors s'han de seguir uns procediments per divorciar-te, no? Per desfer aquells papers que havies firmat. Exacte. I un altre contra per mi, o sigui, hi ha gent que té el matrimoni idealitzat, com has dit. En el meu cas, jo crec que el tinc desidealitzat, no? Mira. O sigui, tot el contrari. Sí. Però, a més, un contra és que molta gent, a l'hora de casar-se, té això que has dit, no? O sigui, al final s'acaba deixant molts diners, acaba fent una gran despesa per complir amb les expectatives potser dels altres, ja no de les pròpies, sinó dels altres, no? I això em sembla molt, no sé, molt greu, no m'agrada, no m'agradaria que em passés a mi això. Clar, depèn de la persona. Hi ha persones que simplement són elles les que volen fer aquesta festa i els hi agrada, no? I creuen que és un moment especial, però és veritat que hi ha molta gent que es deixa influenciar molt per la gent que l'envolta i si la gent que l'envolta li diu que ha de fer allò, doncs ho fa simplement per fer-los feliços i contents, no? Sí, tens raó. Per exemple, els meus pares es van casar per l'església i van fer un casament molt típic, no? Tot molt estereotípic, no? però ho van fer perquè, sí, tradicional, per complir amb els requisits dels seus pares, dels meus avis, perquè creien que el casament havia de ser d'una certa manera i tal, no? Però mons pares, si hagués sigut per ells, haurien fet un casament hippie, amb texans, camisa blanca i poca cosa, saps? Vull dir que... Sí, depèn. Això pot passar. Clar, és que cada persona és diferent i cadascú ho veu diferent. Un altre però que crec que és important al tema de casar-se, almenys des del meu punt de vista, és quan la parella tenen menors a càrrec, o sigui, tenen fills o han adoptat a algú, no? I jo crec que aquest tema és important també amb l'aspecte legal, tornem a estar amb el mateix, però crec que quan hi ha canalla pel mig és important, no sé. No conec molt bé els aspectes, però si passés mai qualsevol cosa, que un dels dos es morís o alguna cosa així, doncs crec que seria important que hi hagués algun paper que validés que aquelles dues persones eren una parella i que la criatura, doncs, és fruit dels dos. Clar, sí, tens raó. No hi havia pensat perquè com que no tinc fills, doncs no hi he pensat en aquest punt, però sí, tota la raó. Però tornem a estar al mateix lloc, tornem a estar en el tema legal, o sigui... Sí. Molt bé. El següent que se m'acudeix és, per exemple, quan tens una relació a distància. Què en penses de les relacions a distància? O sigui, jo a Chicago i tu a Austràlia. Doncs, de fet, jo tinc experiència en una relació a distància, que la meva relació actual va començar sent a distància, durant ben bé 10 mesos. Uau, Déu-n'hi-do! Sí. Perquè normalment la gent diu que les relacions a distància funcionen, però en un temps curt, no? O sigui, sempre se sol dir màxim 3 mesos, o saps què et vull dir? O sigui, un temps relativament curt, que no duri durant molt temps. Doncs sí, la meva opinió sobre les relacions a distància és que una relació a distància pot funcionar força bé si comença sent a distància i després passa a ser presencial. Però al revés, penso que és molt més complicat. O sigui, si tu tens una relació presencial i de cop passa a ser a distància, això pot ser un repte molt més gran per a la parella que no al revés. Clar, perquè ja estaves acostumat a unes rutines, no? A uns hàbits que llavors passen en segon pla i ja no és d'aquesta manera, no? Exacte. Clar. Sí. Jo crec que un contra aquí molt gran és que quan és una relació a distància, tot i que sigui a distància, passes molt temps amb aquella persona, no? O sigui, vull dir, amb el mòbil o a l'ordinador, fent videotrucades o trucades o parlant, i potser aquest és el tema, no? O sigui, aquest seria potser el contra. En comptes de veure't, has d'estar molt pendent tota l'estona de les xarxes per poder estar en contacte amb aquella altra persona que potser té uns horaris completament diferents als teus. Sí. I a més,
si comences la relació d'aquesta manera, et garanteixo que et passaràs tot el dia connectat al mòbil. Clar, perquè, veus? clar, els primers mesos sempre són com els més intensos, no? I clar, llavors vols parlar amb aquella persona constantment i tens el cap en un altre lloc. Sí. En fi. Però escolta, un pro molt gran és que pots fer el que vulguis. O sigui, estàs en una relació, però igualment tens la llibertat de quedar amb els amics, de fer el que vulguis, perquè no has d'estar estant amb aquella persona constantment, no? O sigui, sí que esteu xerrant unes hores, però igualment tens la llibertat de poder estudiar o fer el que tu vulguis. I si comences, o sigui, si tens una relació presencial i de cop passa a ser a distància durant un temps, això també pot ser una oportunitat, de fet. Per exemple, dedicar temps a alguna cosa que fins llavors no podies perquè et dedicaves a fer coses en parella, no? Doncs pots dedicar temps a un hobby, una afició pròpia o a algun projecte personal, no sé, a fer més exercici, per exemple, exacte. I quan torni la teva parella estaràs fit. Exacte. Sí. Doncs sí. Per què no? Jo crec que un altre contra, que potser és un contra amb totes les relacions, no? Però un altre contra també és la fidelitat i confiar molt en l'altra persona, perquè si estàs a tants quilòmetres de distància tampoc pots estar controlant aquella persona, no? I sabent tot el que fa. Llavors has de tenir una confiança que hi és en totes les relacions que hem dit fins ara, però potser amb la relació a distància encara és una mica més accentuat. Clar. Sí. Sí, en això tens raó. També pot ser un repte. Molt bé. Següent? La següent és una relació oberta. O sigui, tu tens una persona amb la que representa que tens una relació, però aquesta relació no està tancada, no sou vosaltres dos sols, sinó que cadascú pot sortir, liar-se, fer l'amor amb el qui vulgui. Jo penso que aquesta opció pot ser molt vàlida per a determinades persones, però per a altres no. En el sentit que hi ha gent que li pot convindre molt tenir una relació més flexible per no sentir-se esclavitzada, no? Perquè hi ha molta gent que en una parella estable se sent com amb les mans lligades, no? Pel que fa a relacions sexoafectives. Llavors, sí, per què no? O sigui, és que no està escrit enlloc que estigui malament fer això. Exacte. Vull dir, és totalment vàlid. El que passa que jo penso que si les relacions individuals, o sigui, de tu a tu, amb una persona només, ja poden ser complicades, el fet d'afegir-hi més persones en el cercle, això augmenta la complexitat. Jo crec que la complexitat aquí la veig molt més amb el tema de que els dos heu d'estar completament d'acord amb el tema de la relació oberta. Perquè de vegades una de les dues persones hi està d'acord i l'altre li diu que sí simplement perquè vol estar amb aquella persona i sap que si li diu que no, doncs ja no estaran junts. Clar. Llavors, aquí ja comencem malament. Vull dir, no? Els dos hi heu d'estar d'acord, heu de ser conscients del que representa això, perquè si no poden sorgir molts problemes, no? I és complicat, llavors. Clar, i penso que s'ha de ser molt flexible, molt obert de ment, perquè una cosa és dir-ho, però l'altra realment ser-ho. O sigui, dir, sí, em sembla bé, em semblaria bé provar-ho, no sé què, però potser tu en realitat no ets tan obert de ment i tan flexible com et penses. Clar. Per tant, cal, no sé, per això penso que per algunes persones pot ser una solució perfecta i per d'altres no és el més adequat. Molt bé, doncs encara ens en queden moltes, però si et sembla bé les continuem comentant en el bonus. Perfecte. Doncs abans d'això, recordem que aquest episodi ha comptat amb el suport del Departament de Cultura i del Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya, per un costat, però també amb el suport de tots aquells que us heu fet membres de la comunitat amb qualsevol de les subscripcions i bé, també volem donar-vos les gràcies i animar-vos als que encara no ho sou a fer-vos membres de la comunitat, perquè tindreu tota una sèrie d'avantatges que els hem comentat en episodis anteriors, però un altre motiu, avui que m'he estat donant arguments, no? Un altre motiu per fer-se membre de la comunitat és que si ho penses bé, al Discord, que és on ens trobem per practicar el català, ens hi trobem entre 3 i 4 vegades a la setmana, com a mínim, no? I
Aquestes xerrades les fem 2, 3 o 4 vegades a la setmana. Això significa que per només 5 euros al mes pots estar en un grup de conversa que és 4 vegades a la setmana durant 4 setmanes. Vull dir, quantes classes dona això, Andreu? Clar, és que jo anteriorment havia fet sessions de conversa o classes particulars, diguem, de pagament, per exemple, per 12-13 euros l'hora, però era una al mes. En canvi, amb 5 euros, amb la subscripció bàsica, o 10 euros amb la subscripció de podcast, teniu accés a totes aquestes sessions que organitzem al cap del mes. Per tant, pensem que aquesta és una bona oportunitat per vosaltres i, si voleu fer-vos membres, ho podeu fer a través de l'enllaç easycatalan.org/membership. Moltes gràcies a tothom, que vagi molt bé. Adeu! Adeu!